Por último, presentación común, los número 1, Brad Baker y Marc Márquez. Todo listo, todo preparado. La superfinal. Simplemente disfruta, disfruta y disfruta, porque esto no se ha visto nunca. Todo preparado, don Tamarán.
fer realitat aquí, a Barcelona. Tito Rabat, enorme. Aleix Espargaró, sensacional. Iker Salazar. Fantàstic l'espectacle. ¡Qué bonito! ¡Qué bonito! Volem d'agrair amb un aplaudiment immens un altre dels grans d'aquesta nit que felicita